Ripoll ha augmentat en més d'un 10% el reciclatge en 4 anys. El 2021, la capital de comarca ha assolit un 48,41% dels residus correctament reciclats, una xifra que satisfà el consistori, ja que se situa per sobre de la mitja. Aquest 48,41% també és una dada important perquè estem per sobre de la mitja de la comarca, sent la mitja de la comarca un 46,64%. Però també estem contents perquè estem per sobre de la mitja de Catalunya i per tant, vol dir que s'estan fent les coses ben fetes. Aquests percentatges el que ens estan dient és que any rere any anem millorant, que ens queda molt marge per millorar, sí, però s'està fent la feina ben feta. Durant l'any passat, l'Ajuntament va dur a terme diverses campanyes de conscienciació, com l'elaboració del tríptic on ho llenço i els adhesius a Xinó, per evitar l'incivisme a l'hora de llançar trastos i andròmines. També es fa un bon balanç de la bonificació del preu de les escombraries gràcies a un correcte reciclatge, ja que cada vegada hi ha més famílies que sol·liciten la targeta per demostrar que reciclen i estalviar-se gran part de la taxa. L'únic punt que preocupa el consistori són els residus que es generen per habitant. A Ripoll es genera 1,42 quilos de residus diaris per habitant. Per intentar reduir-ho cal, sobretot, doncs, de no utilitzar bosses de plàstic, no utilitzar compres en productes empaquetats, intentar fer compres a granel, intentar fer compra de proximitat. Aquest any s'impulsa una nova campanya dirigida a millorar la recollida selectiva d'orgànic per part de grans productors com restaurants o escoles. L'objectiu del consistori és poder situar la taxa de reciclatge al municipi entre un 70 i un 75% a través de l'actual sistema de recollida bilateral amb illes de fraccions.